Continua sent candidat d'Esquerra Republicana, però dins d'una llista conjunta. Exactament, no ho podria dir millor. De fet, hi continuo representant el meu partit, que és Esquerra Republicana, perquè Esquerra Republicana fa una aposta, però no és una aposta de dissolució, ni és una aposta de quedar desdibuixada, sinó ben al contrari, d'aportar el nostre projecte de ciutat, que el tenim, que l'hem demostrat, que és ferm, i d'aportar també doncs, la nostra militància a una aposta de suma, d'acord ampli, que entenem que és la millor per la ciutat. Quin és el preu d'aquell acord que es va arribar el 20 de juny? I com que no ho sabem, i com que aquesta pregunta resta a l'aire, és lògic que si el nostre objectiu és garantir que la ciutat tingui unes polítiques de progrés i unes polítiques que donin continuïtat a la feina iniciada, doncs estiguem per assegurar que en aquest ple d'investidura ens hi presentem amb la màxima força possible, i per això anem en aquesta estratègia d'acord ampli, que insisteixo, ahir a l'assemblea d'Esquerra dona conformitat a aquest acord negociat amb aquest document base amb els companys de Guanyem, però nosaltres no tanquem la negociació aquí. Continuem cercant la incorporació de més sensibilitats, i això és important destacar-ho, sí, perquè és on estem. Nosaltres fem això per ser la llista més votada i per guanyar les properes eleccions. Per això Esquerra Republicana, que té un projecte de ciutat, que tenia i té un candidat, que té un moment en clau nacional també fort, important. Fem això perquè entenem, per l'anàlisi polític que fem, pel coneixement que tenim de la ciutat, i també, en part, per la demoscòpia i, per tant, les enquestes que tenim damunt la taula, fem això perquè entenem que és una aposta guanyadora. I és una aposta que pot assegurar que la ciutat té unes polítiques de progrés, com ha tingut del 2015 fins al 20 de juny de l'any passat, i que això implica que una amenaça que tenim, que és una amenaça molt real, de que tornen unes determinades polítiques vinculades no amb la dreta, amb l'extrema dreta, que això ho puguem assegurar que no es produeixi. Què tenim clar nosaltres? Que ens hi volem presentar per tenir la màxima força. El que diu el PSC, doncs vaja, no sé, jo crec que són declaracions d'intencions com tots les podem fer d'ara en el... Ho ha dit el mateix Iceta, no donem l'alcaldia ni al Albiol ni a Dolors Sabater, que no sé com coi surt l'aritmètica fent això, però... Jo crec que el PSC s'haurà d'explicar molt bé, en tot cas, el seu vot si davant té una força com la que representem nosaltres ara mateix des d'ahir, que ha obtingut uns resultats sòlids que la situen molt per davant del seu plantejament. S'haurà d'explicar molt bé, vaja. Però en tot cas això serà un debat que vindrà a partir de diria que és el segon dissabte del mes de juny, que és quan està prevista la constitució dels ajuntaments. És evident que nosaltres, amb tot el que representa Junts per Badalona o aquest espai, per entendre'ns, al voltant del que en el seu moment havia estat Convergència, Esquerra hi té unes mínimes, uns mínims ponts estratègics amb clau nacional, és evident, i amb clau local. En alguns temes de ciutat també els hem tingut, i vaja, i no ens imaginem la governança d'aquesta ciutat sense trobar les complicitats en aquest espai. Això que quedi clar. Ara, una altra cosa és, instrumentalment, nosaltres fem una aposta que entenem i que creiem que serà guanyadora. I en aquesta aposta que volem que sigui guanyadora, ja es fa sobre un projecte de ciutat. Sobre un projecte de ciutat que hem coliderat en els 3 anys que hem estat govern i que respon a una determinada manera d'entendre com ha de ser la ciutat en els pròxims anys. I aquesta determinada manera... Aquí entenem que si fem un repàs també de tot el que ha anat passant en el ple municipal, veurem que en alguns moments aquí hi ha hagut convergència, però que en la majoria de moments, en la majoria de decisions claus que hem pres com a govern, no hi ha estat. Per tant, quan parlem d'una llista que respon a un projecte de ciutat, la fem amb una clau d'unes polítiques en les quals, però no ho diem nosaltres, també ho diu aquest propi espai que no s'hi ha vist interpel·lat durant 3 anys, vaja. La majoria d'acords crec que ens trobarem al punt de trobada, perquè hem demostrat durant 3 anys que l'hem sabut trobar, i ha arribat moments, per exemple, amb Badalona Capaç, que hem estat... que no sé si és un bon exemple. No, jo crec que sí, perquè
vam tenir posicions diferents i finalment vam arribar a una proposta de solució consensuada entre les diferents parts. Per tant, no és notícia que diferents formacions o sensibilitats tinguin diferents maneres de veure un determinat tema, perquè això és l'habitual. Crec que el que hem de posar en valor és la capacitat, encara que a vegades trigui més, encara que a vegades entremig hi hagi un cert soroll, que finalment arribar a acords. En això estem, i en tot cas, quan no s'arribi a un acord, jo crec que hi ha prou maduresa com per gestionar i per pactar la discrepància. Us hi podeu trobar habitualment? Com es resulta en qüestions com aquestes? Les pactareu prèviament o per això et preguntava si hi haurà poder d'autonomia perquè Oriol Lladó pugui votar que no i Dolors Sabater que sí? Les pactarem prèviament i per això és tan important la feina que tenim ara les properes setmanes d'elaborar el programa. I en el programa haurem d'arribar a aquests mínims consensos per presentar-nos en unes eleccions i no haver de fer vots diferenciats, perquè és evident que ens presentem amb una candidatura que té un projecte a davant, per tant hauríem de tenir tots aquests temes resolts. Solució còmoda per nosaltres? Si l'interès fos només estrictament al partit, per tranquil·litat i per bon resultat, nosaltres anàvem sols. Fem això perquè entenem que és el millor per la ciutat. Per això fem aquest acord ampli en el qual volem sumar altres forces d'esquerres i de progrés. Nosaltres, com a Esquerra, hem d'acabar de fer la nostra proposta de llista, hem d'acabar, també guanyem, i em consta que també estan en això, acabar d'endreçar una mica les seves propostes programàtiques, i a partir d'aquí jo voldria que això fos, si no la setmana que ve, la següent com a màxim, i ens poséssim a treballar concretant aquestes línies molt generals que ja hem arribat d'acord programàtic. A partir d'aquí tenim el mes de març per tancar-ho tot, perquè això a l'abril ha d'estar tot acabat i amb el llacet. Sí, pot haver-hi un efecte d'un cert esgotament, no? També és veritat que tenim una ciutadania molt mobilitzada, que estan passant coses molt vergonyoses ara mateix al Tribunal Suprem de Madrid, i que, vaja, jo crec que hi ha una part de la ciutadania que té ganes d'expressar-se, i té ganes d'expressar-se per solucions democràtiques i solucions valentes.